Hola a tothom! Soc la Roser d'Artitxoc i avui parlarem de l'hort. Visitarem casa del Quim, que viu al Batàrrec i està fent un hort amb la seva família. Aprendrem com es planta una llavor amb un conte, en anglès. Veurem com naix una planta i aprendrem què necessita per créixer. I marcarem el nostre hort d'una forma molt divertida. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen, s'alcen i reguen. Els nens bonics al dematí s'alcen i reguen el seu jardí. Jo també rego el meu hortet, faves i pèsols, faves i pèsols. Jo també rego el meu hortet, faves i pèsols i julivert. Per començar un hort, primer hauré de pensar què vull plantar. Ja ho sé! Plantaré tot el que a mi m'agrada menjar. M'agraden molt les tomates. I també m'agraden els pebrots. Oh, m'agraden molt les faves. Però sobretot, m'agraden els pèsols. I d'aquí en treuré les llavors per poder-les plantar. Les llavors estan amagades a dins. Mireu quantes llavors! Algunes són petites i n'hi ha moltes. D'altres són més grans. Però com ho he de fer per plantar aquestes llavors? There's magic in this tiny seed. Press it down and count to 3. 1, 2, 3. Plant another, then one more. Press them down and count to 4. 1, 2, 3, 4. Wiggle your fingers to add some water. That's enough. Next, rub the sun to make it hotter. Tap the cloud and wish for rain. Please rain. Clap to bring the sun again. Wow! Now point to the purple flower. Zzz. Tap the cloud again. It's another rain shower. The purple flower needs a clip. Swipe across the stem. Snip, snip. Close your eyes. Wave your hands in the air. Oh, look! There's magic everywhere.
Ja ho entenc! A dins de cada llavor hi ha una planta. Les llavors necessiten aigua i bon temps per germinar. I un cop ja són mini plantetes, també necessiten terra i llum. Les llavors creixen molt ràpid, més ràpid que nosaltres. Però també necessiten el seu temps. I passaran forces setmanes o fins i tot mesos fins que aquesta planta ens doni fruits per menjar. Per tenir un bon hort se l'ha de cuidar molt i tindre paciència. Cal anar a veure'l sovint per veure com està i què necessita. Sabeu qui ho fa molt bé, això? Aquest és el Quim. El Quim viu al Albatàrrec amb el seu pare, la seva mare i el seu gos. I a més, està fent un hort superxulo amb la seva família per poder menjar verdures i hortalisses. El Quim i la seva família han fet un hortet a la terrassa. I tenen plantades moltes coses. Enciams, tomates, cols i cebes. El Quim cada dia cuida el seu hort regant-lo, perquè sap que les plantes necessiten aigua per créixer. Està tirant aigua tota. Quan regues l'hort, Quim? Exacte, rega l'hort quan marxa el sol, perquè així les plantes tenen tota la nit per beure's l'aigua. Una feina important també és treure males herbes i vigilar que els caragols no s'ho mengin tot. Però mireu que ha trobat el Quim. Una marieta! Les marietes són molt bones pels horts, perquè es mengen el pulgó. Ens ha agradat molt el teu hort, Quim. Fins aviat! Mireu, ja tinc el meu mini hortet a punt. I he plantat una llavor de cada. Una llavor de tomata, una llavor de pebrot, una llavor de fava i una llavor de pèsol. Ara me'n recordo molt bé, perquè ho acabo de fer. Però si demà no me'n recordo de quina planta és cada una. Necessito alguna cosa per marcar-ho. Per fer uns marcadors per l'hort necessitaré pedres planes, llapisos aquarel·lables o unes ceres, una mica d'aigua, un drap, vernís i un pinzell. Com que hem plantat 4 coses diferents, necessitarem 4 pedres. Per marcar les tomateres, dibuixaré una tomata en aquesta pedra. I així amb la resta. Si no ho voleu dibuixar, també podeu practicar l'escriptura i escriure'n el nom. Després de fer-los una bona capa de vernís, ho deixem assecar i ja ho podem posar al nostre hort. Així segur que no ens equivocarem. Que bé m'ho he passat avui i he après un munt de coses. Tenir un hort és molt bonic i ben fàcil. Només necessites aigua, terra, llum i llavors i una mica d'amor. D'aquí uns dies ja podré veure com germinen les meves plantetes. I vosaltres? Heu après moltes coses? O potser us heu atrevit a fer el vostre hortet? Expliqueu-nos-ho! I si, com el Quim, ens voleu ensenyar alguna cosa, no dubteu a enviar-nos les vostres preguntes, fotos, vídeos, el que vulgueu. I, sobretot, recordeu de subscriure-us al canal. Fins la setmana que ve! Mua!